no hi ha cap producte que falti. Totes les botigues dels mercats estem fent un esforç perquè la gent no es quedi sense menjar. Ja que ells fan l'esforç de vindre, doncs nosaltres, dintre del que podem, també fem l'esforç de fer tot el gènere, aixecant-nos cada dia igual a les 2 de la matinada. Complim molt les mesures de seguretat, tant a nivell d'EPIs, intentem portar-ho tot, encara que sigui molt molest treballar tot el dia amb això, com a nivell d'afluència de gent, de separació entre persones. Donem canals de distribució perquè la gent no es tingui que moure de casa. Sí que et pot preocupar si tu penses molt. Al final és intentar anar protegits al màxim que puguem i fer les coses com ens diuen que hem de fer a nivell sanitari i ja està. Però bueno, és la nostra obligació, és un servei que hem de donar i ara s'ha d'estar. Ara més que mai s'ha d'estar. És que estem fent un bé pel client i pel ciutadà, la veritat és que sí, i això és maco.